segurament moltes de les coses que direm ja les sabeu, moltes de les aspiracions i esperances les compartiu, però ens agradaria pensar que podeu arribar als estudiants que han fet tard, és a dir, els que no han omplert els seients aquesta vegada d'aquest escorxador net, no fa pudor del passat, afortunadament. És que el meu sogre és carnisser jubilat, diguéssim, i llavors això de l'escorxador ho tinc bastant a la pena. És violinista també, dic sigui passat. Per tant, esperem, crec que reflecteixo l'opinió, que vosaltres podreu contribuir també a fer arribar el que direm avui a veïns, amics, sense desfer amistats, d'una manera saludable i positiva, com espero que parlarem. Ens han dit que cadascú que no parli més d'una hora, és broma, i jo espero que en altres dies s'ha pogut fer un debat, és a dir, que la gent ha volgut participar, els de l'última fila amb els tomàquets i els ous i tot plegat. Ens hem repartit una mica els papers, però també hem compartit un paper. Jo vull parlar d'un dels punts de vista, i és que hi ha molta gent que amb això d'Espanya hi tenen molt d'invertit, simbòlicament, anímicament, també econòmicament. I perquè no canviï la configuració geogràfica, política de l'Estat, hauríem de ser molt ingenus de pensar que no faran el que calgui perquè la cosa no canviï. Em van explicar no fa gaires mesos el cas d'un advocat molt conegut, d'Homs i Serrons. L'advocat no el coneixia, m'ho van explicar, no em van dir el nom, que no s'atrevia a portar un tema als tribunals, un tema, diguéssim, catalanista, per por trobar-se que algú feia pressió als seus clients perquè el deixessin. És a dir, hi ha moltes maneres d'incidir des del poder perquè les coses no canviïn. Hauríem de ser molt ingenus també de pensar que un resum del contingut i els participants d'actes com aquest, que per molt pacífic que sigui, vol encoratjar la gent a contribuir a canviar la geografia, que deia jo abans, política de la península Ibèrica, no arribaran al Ministeri, a l'oficina corresponent. I hauríem de ser ingenus de pensar que aquí estem, posats al sol, i que això no té cap mena de transcendència. Actes com aquest, no sé si aquest en concret, però actes com aquest. I en el mateix cens que anem fent conjuntament amb la plataforma del dret a decidir, que suposo que us van convidar, els que vau venir l'altre dia, a signar aquesta recollida de signatures, els que això ho promovem conjuntament, i els que no hi veu ser, esteu convidats a signar-ho avui. Ens trobem dia sí, dia també en paranys de baixes que la llei exigeix que es portin a terme de forma gairebé immediata, i són paranys, hi ha gent que s'adhereix a nosaltres per donar-se de baixa a veure si fem una il·legalitat i que ens puguin clavar una multa després. I això també veiem, sospitem que també ens estan buscant maneres de posar-nos contra les coses. Per tant, hi ha tota una sèrie de coses que podem preveure. Què faríem nosaltres mateixos? Sí, controlant el nostre estat i no respectant els elementals normes de respecte democràtica, una part se'n volgués separar. Segurament nosaltres faríem el mateix. El que passa que ara no tenim el poder i estan comentant què és previsible que faci el poder i les normes d'actuació democràtica, en fi, les deixarem per més endavant. Òbviament, què faríem? Doncs nosaltres faríem córrer tota mena de calúmnies sobre els promotors de qualsevol intent d'allò de promoure el sobiranisme. Si aquest serà pedòfil, aquest segur que és pedòfil, jo estafador, segur que sóc estafador, tu xantagista, bueno, jo ho dic abans que ho diguin ells, no?
i a la més enllà llarga. És a dir, és absolutament previsible que una cosa seriosa pot promoure aquesta mena de reaccions. I no cal que es tracti d'aspirar a un nou estat, com aspirem nosaltres. Fa poques setmanes un dirigent d'un important partit feia insinuacions força estrambòtiques, per cert, sobre els motius de la marxa d'un altre dirigent d'aquell partit per fundar Catalunya 2003, ara fa 5 anys. Deia que sospitava, sense cap mena de fonament, esclar, que hi havia un pacte secret amb el principal partit de l'altre bàndol. I dius, home, petit detall, el polític calumniat no ho pot desmentir-ho perquè és mort. I que això ja ho fa tot molt més alegre i molt més divertit. Però no cal calumniar per fer campanya en contra dels sobiranistes. Només cal anar difonent uns missatges clau